El pitjor mal de l'empresari és la solitud. I Comertia és un remei contra aquesta solitud. Per mi Comertia és relació. Comertia sobretot és generositat. Il·lusió, col·laboració, lideratge. La passió pel comerç. És moltíssim talent. Perseverància i també diria tenacitat. És difícil definir-ho amb poques paraules. Jo diria que representa la Champions, no?, del que és el comerç català. Sobre té aquest component familiar que ho fa molt especial. És una unió d'empreses catalanes que fan les coses molt ben fetes, no? I que les volen fer millor. Però vaja, el resumen és compartir per competir. No es pot explicar millor. Va ser una afortunada casualitat, una serendípia, que n'hi dic jo. Casas va obrir una botiga a Badalona i a través d'un conegut vaig localitzar el Xavier Vidal, el vaig trucar i li vaig dir, escolta, mira, jo soc Casas Ben Sabates, però Badalona no ho conec gaire. Dic, que podria venir i parlem un moment? Diu, sí, vine i farem un cafè. Jo diria que ens vam entendre, allò que tens un feeling. Jo sé el que em passa a mi, les meves comptes de resultats, però, hòstia, si poguéssim saber o poguéssim compartir aquesta informació uns quants, doncs ens ajudaria a millorar tots. I vam quedar amb el Jordi un dia per dinar, vam dinar allà a Badalona a un restaurant i ell tenia les mateixes inquietuds que jo. I aquest va ser un dels punts de partida de dir, escolta, i per què no ens agrupem i fem una mica de marro, una mica de fregadís. I amb el Xavier Vidal doncs vam decidir, escolta, busquem algú més que ens pugui acompanyar. Me'n recordo perfectament el primer dia que el senyor Jordi Casas em va vindre a veure a mi i al meu pare a Portal de l'Àngel i des del primer moment el meu pare va dir, Jordi, tens una gran idea. I va dir, escolta, això pot funcionar. Dic, home, no tenim voluntat de ser molt importants. Diu, escolta, les coses importants sempre comencen un dia. I es va girar cap a mi i va dir, Javier, yo ya soy mayor para esto, te toca. Va ser un dels primers que va dir endavant, després vaig parlar amb el Santi Pagès. Les empreses amb vocació de créixer, les mitjanes del país, no s'associaven, anaven cadascú pel seu compte. I la idea del comerç va ser, ajuntem-les i actuem conjuntament, compartim criteris i en definitiva competim. Bàsicament era per trobar un lloc en comú per poder intercanviar opinions. I a mi em passa això, a mi em passa l'altre, què t'està passant a tu, com veiem el futur, el veiem igual, no el veiem igual. Érem tres, després va vindre el Gabriel Gené i el Benito. Sempre s'ha cregut que Comertia tenia que ser professional. Per tant, des del primer moment vam posar un gerent. Vam constituir una junta, uns estatuts, que encara són vigents avui en dia. Vam contractar una gerent, que era la Montse Vilalta. L'associació era independent. No dependia ni dels blaus, ni dels negres, ni d'això. El president fundador, Gabriel Gené, va considerar que la presidència tenia que ser limitada. Donava la força als professionals i a Comertia com a nom. Jo vaig ser el primer president, sí. Nosaltres vam començar cinc empreses, no?, i amb molta il·lusió, moltes ganes, però que érem 5 empreses. No? Els primers anys van ser molt enriquidors, però sí que va ser d'explosió. Realment vam consolidar una base associativa molt potent. Sempre he dit, és una família de grans empresaris on te pots aprendre perfectament d'ells i que tots tenen aquesta vocació de liderar el seu sector a base d'aprendre un dels altres. Als inicis anàvem amb la Montse Vilalta com si venguéssim seguros a explicar Comertia a les primeres empreses que s'hi van apuntar. Nosaltres la veritat és que estem molt agraïts de Comertia. Poder-me sentar al costat de grans empresaris, per mi va ser una satisfacció, no? Anem a una, tens molta més força que anar sol, no? Al començament era una mica tot, era un interrogant. Fer una associació de 100% empreses familiars seria una cosa, entre cometes, curiosa, no? Vas una mica a veure què passarà aquí. Cada vegada era més enriquidor, cada vegada veies que tenies davant una persona única, amb una determinada energia, amb una determinada manera d'entendre la seva empresa, però que et permetia molt compartir. Nosaltres volíem fer una feina no de volum, sinó de qualitat. Si no hi havia una mentalitat de compartir per competir millor en tots els aspectes, no volíem un soci només per pagar la quota. Aquesta no era la idea, sinó que nosaltres volíem lluitadors. El que més em va
diguéssim, la paraula encigalar, era el tema de tenir les relacions amb altres empresaris quan jo estava en una etapa molt inicial del meu procés de voler ser això, directiu d'una organització, en aquest cas familiar. Som empreses familiars, per definició, una comunió de punts de vista, de maneres de fer les coses i també de valors. Ens ho van proposar, vam veure que era una oportunitat fantàstica de formar part d'un grup que tenia interessos comuns i una mica per la curiositat de dir, escolta, no ho hem fet mai, anem a ajuntar-nos amb altres persones que tenen altres problemes però que poden ser molt comuns als nostres i a veure què passa. Bueno, perquè és que si no, no ens escolta ningú, també. Clar, nosaltres no som IBEX 35. No tenim connexions a les grans esferes, almenys jo no les tinc. Només des de la unió fa la força, no? I aquest punt d'ajuntar-nos també crec que és útil en aquest sentit de que dient «Ei, hola, el petit comerciant, recordeu-vos de nosaltres» i aquestes coses. La força que té Comertia amb totes les empreses que formen part de Comertia, això té una força que no tenim nosaltres individualment com a empresa. I de cop i volta veus que empreses molt importants de cop i volta creuen en aquest projecte tan petit, no? Tan embrionari, i això mica en mica es va retroalimentant, no? I a mesura que van apareixent grans marques, doncs n'hi ha més que hi volen ser. Eren 25 o 30, o poder menys, o 20 o 25 els que devien estar a Comertia. Aleshores ens va agradar sobretot qui hi havia allà. Em podia rodejar d'empresaris que cada un teníem diferents sectors de negoci, amb la qual tampoc teníem una competència directa, aprendre molt perquè hi ha gent molt bona i que té una experiència tremenda i que m'ha portat uns coneixements i un aprenentatge molt bèstia. Avui dia, sense il·lusió i sense ganes, és impossible tirar una empresa endavant. I veus que la societat va per un altre camí, tot el dia parlen de com pujar impostos, com repartir la riquesa que es crea, però no parlen de crear un clima perquè justament la riquesa se'n creï més. I a Comertia et troba recolzat. He sigut de moltes associacions i de gremis, etc. I la qualitat humana que hi ha a Comertia no la trobo enlloc més. És a dir, el perfil del soci de Comertia és molt específic, jo diria que molt especial i d'un nivell molt alt. Que a nosaltres ens parli qualsevol del seu negoci a pit obert, això no ho fa ningú. Al final sempre trobes algú a l'altra banda. Sempre hi ha una trucada de telèfon, un mail que té una resposta. A vegades els problemes es veuen molt grossos i quan en parles veus que és un problema que es pot resoldre. Té una part formativa molt important, té una part col·laborativa o d'intercanvi d'idees també molt important i després també té altres coses com ponències o conferències. Hi ha molts tallers i moltes activitats que es fan a nivell de recursos humans, a nivell de màrqueting. L'últim que vam fer fa poc de l'e-commerce, quan just nosaltres estàvem traient la plataforma, doncs, ostres, ens ha permès avançar alguna situació o inclús retrasar alguna altra. Un cop l'any fem la jornada de retail, amb la qual doncs, sempre es tracta un tema que creiem que és innovador o que marca tendències. No? La veritat és que organitzar un event aquest, una jornada de tot el dia, no? on reps diferents ponències, no? Sobretot te'n vas a casa amb idees claus per seguir evolucionant. No? Fem moltíssims events. N'hi ha un que és mensual, que és el dinar d'empresaris, un lloc on deixem anar totes les cosas que ens passen y compartim y es crean unas dinámicas muy buenas. Yo creo que ahí es cuando se habla desde la realidad, ¿de acuerdo? Sin tapujos, o sea, no hay nadie que te esté escuchando que no sea alguien que tiene los mismos problemas o ventajas que tú. Y yo creo que ahí se habla muy en serio, se habla muy directo. La verdad que siempre he escuchado a mi padre, antes de participar también en Comertia, que ha sido la asociación que realmente más útil le ha sido y con la que se siente más cómodo y con la que aplica mucho de lo que al final pues aprendemos entre todas las empresas que estamos allí. No sé, recibir mucho cariño, mucha comprensió. És obvi que aquestes empreses, a les quals jo estimo perquè són del meu país, han de ser productives i competitives. Vam ajuntar un conjunt d'empreses que es coneixien i res més. No, ara ens hem de conèixer de veritat i hem de compartir els nostres problemes i buscar les solucions en aquests problemes i, si s'escau, fer de lobby. I aquest crec que és el secret de Comertia.